Bona vesprada, bona gent. Els xiquets de la Reial Associació de Sant Vicent Ferrer de l'altar de la plaça del Pilar tenen el gust de representar-vos el milagre inèdit del nostre patró, la Cova del Moro, original de Rafael Melià i Castelló i dirigida per Rafael Collado i Jimeno. En acabar el milagre s'anomenarà a tots els xiquets participants. Esperem que siga del seu agrado i disfruten de la representació. Moltes gràcies.
amic que tornar per on tu ves. És dir, tornar-te a casa. Que altra cosa no t'espera en aquest instant a la plaça. No anem a avisar que facis el que ves fet tant de temps. Has vingut a contratemps. Si jo serà que te'n vagis. No me n'aniré d'ací fins que Montse no se'n vinga com està manat en mi. En tu no se n'anirà. Ni ara ni demà, ja hem quedat, perquè ell és que amb nosaltres. Així que allotgerà. Vés-te'n d'ací, malentranya. Mira que et diré de tots. Faré lo que em vinga en gana. Fuig ràpid, rotaficós. Chiquis, ¿sabes una noticia? ¿Quina notícia? Que no s'ha enterat el pare Vicent Ferrer a nostre poble ha plegat. Què nos dius? Això és de veres? Sí, Teresa, és com tot. La visita és una glòria. Ahir es troba amb mi, però es veu que alguna cosa no ha fet cap al poble Vicent. Segur, si ha vingut serà sens dubte per a millorar el poble. Tal cosa és una gran sort per a Berga. Tu veuràs que d'això el senyor rector ha d'anar apretant el pas. Esto lo sabia? És possible, jo m'imagino que sí. I si veis hecho un placiris, segur que me senta a mi. No diuen que fa milagres? Ese plan no fa res. Ni se tindrà que veure i no li valdrà cap res. Molt valent que ves, diable. I tu saps el que te dic? Que per molt que tu t'emprenyes, podrà més el domini. Ja ho pots dir. Ja crec que sí. Ell és una mica santa. Què m'importa això a mi? Ja és gran i no s'encanta. Davant de les fantasies d'eixe tros de cafre. Eres un blasfem, Ali, i t'ho condenarà Déu. A mi em dóna molta por, tant a l'ell com a tu a breu. Veureu com jo l'endoblegue. Vaig d'enxis de més paraules. I tot el que ell expressa són contes nascuts de faula. I parlaré d'amor que sent per tu, sobirana. I que tu també me vols. I has de ser meua, cristiana. Si és cert que obra milagres, veuràs com també així no. I tu i jo serem feliços. Això no, per Déu. Ai, pobra! Calleu ja, perquè ja plega el tapatur valencià. És de veres. Ja s'acosta! Que Déu nos doni sa mà. Ja es troba així el Dominic. Denis de Berga, us veu votar el predicador de les clases. I avui ens fa este gran favor d'acompanyar el nostre poble per a poder predicar la veritat a que les ànimes més força a l'hora de donar. I si de passar algú vol aportar-me ben així, que no el donem menjar, però que no és cas. Que este pobre que us parla es troba a punt de fallir. Vull no provar cap de cosa des de per la nit ahir. Calla! No parlis aixina! Que Déu te castigarà! És que no demani molt, solament un tros de pa i si algú pot comparar-se amb fill, quedarà millor. Alceu-vos, per Déu! Alceu-vos! No vos postreu a la gent! Sóc igual que vosaltres, en tot lloc i en tot moment. He volgut vindre a este poble perquè sé que un enemic es troba fent de les seues i causant un embolic. La paraula del bon Déu i d'eixe enemic li falta per aconseguir la llum que en sa conducta més alta. Al d'eixe ser que equivoca el seu modo de pensar. L'hauré de mostrar decència si atén el meu predicar, perquè ell no és mala persona. Sos que es troba en un error, defenent unes creences d'un modo aterrador. Si estàs referint a mi, sàpies que no me commous. El teu Déu no res m'importa, per molt de sarau que mou. Sé molt bé el que te passa. Sé que eres el fill d'algú hebreu. He vingut per a parlar-te de la veritat de Déu. La veritat que no venes és una enorme falsia, de la que vens fer proclama sense descans de nit i dia. Calla, Ali, amic, com vas usar este desamparo ofendre? Pensa bé en tot el que dius, perquè jo no puc comprendre. Deixa, germà, que s'expressen tota sa llibertat. Que l'odi dins de les venes abundosi en quantitat. És propi que aixina passa entre la gent musulmana, pues sempre s'esteix en odi contra la raça cristiana. Vaig saber de l'impruna de la meva religió, que eres un infidel, maligne i sense solució. És un error constant. El bon Déu te disculpa i sap molt bé que són altres els que atesoren la culpa. Me vingues en patranyes que no em faràs doblegar. Mentre els dos discutixen, jo més no puc aguantar, per Déu. No demani molt, solament tan sols un tros de llomello. I si algú no vol
Sancho, yo te digo ello. Sabía que si no te lo res, os entraré con ello. Una fresquilla y un choriz, la camiseta d'un pollastre, és que no demane més, amics. Motiló, eres un desastre. Et pregue que no em facis perdre lo que tinc en tu. Paciència. Eixa conducta que mostres està embrutant ta consciència. És que, pare... És que res, no deus de ser tan cabut. Comporta't con les persones. Ai, senyor, estic perdut. És eixa la fe cristiana, la que a un pobre famonet li nega el sustent. Observe de malícia mencent. La gola és mala enemiga per l'ànima. Germà, No soc germà Déu. sí ho eres, com qualsevol ser humà. Déu us fa a tots idèntics. I nos mana una missió que hem de complir la vida de la nostra salvació. I jo te dic que molt prompte se convertirà el teu cor a la religió cristiana, que és nostre major tesor. Això mai, Alà és mon Déu. Aguarda't! Lo que li ha dit! Este dominic és so, és un home beneït. Esta vesprada, a les 5, vos faré predicació a la porta d'esta església. I qui vulgui confessió la tindrà. Us pense que a molts vos està fent falta. I a tu, Ali, com a compare, si porteu la cara alta, també vos confessaré, lliurant-vos dels greus pecats que fan de la vostra vida un cau de calamitats. Perquè Déu sempre perdona, fent ús de sa gran clemència. Per a d'ell no hi ha enemics tenint pura sa consciència. Vos espero esta vesprada a les 5. Així estaré. Eixe serà el primer pas per a que alcanceu la fe. Ni estaré jo ni mon pare. Això que no ho percebo. Esperi que així no siga. Que el cap més dur que un mur. Padre Vicent, por favor, preguntemos la auditoría. ¿Qué es el dicen que os en este día? Molt ben dit, senyor rector. De pas, també podrem menjar-me un trosset de pa. Clar. I un bon joio també? També, ja que ets esa voluntat, no hem de fer un despreci. Anem cap a dins, no me sigues tan més. Bona gent, enterats sou. A les 5 acudireu per escoltar el sermó que porta el sentit de Déu. No me falteu, vos espere. No breu de forma soberba. El Déu la missió me mana de portar-se a llum a Berga. I per si acabar, el que donen pot regar de vedella. Una fogassa de pa i un poquinyo de darella. ¡Motiló! On es troba el teu alí? Respon-me, no me contestes allò que no vull oir. Són eixes les nobles formes per a presentar-te ací? Com t'atrevises a fer-ho? Com eres tan atrevit? És eixa conducta pròpia del cristianisme maleït? Per si no saps, te diré que el deshonrat del teu fill no deixa de molestar a moltes per a mi, i que a mon sí serà mejor. Eixe serà tu test. I què vols que jo li faça? Si ara és un novelell? Once serà meua! Meua! Prenc lo que sou. He vingut per advertir-te que estic disposat a la fi, a partir-li el cap en dos, si no la deixa el teu fill. Per mi pots dir quan te plaga, però entera't des d'avui, que si li posen les mans damunt, tindràs que morir. I me matarà. Tu, moro, m'ho podries repetir. Estes mans hauran de fer-ho, perquè ara es troba en mi. Tenta-ho si tens coratge. Si el toques, veuràs el que tinc. Que isca i que done la cara. Li és impossible d'eixir, perquè encara que no t'ho cregues, ell ara no es troba així. Us dis-li això que tens por, l'advertència que tens, que se adora sa vida, que no s'oblide de mi. Cristià, maleït cristià,
Eres com tots, l'escorrint de la vida sana i pura que pel nostre anar sentint. Granarà, lliures del mal que no rodeja i feliç. No deixes de favorir-nos. Recorda que som tots fills. Pareter, ja estic ací, obedint lo que volies, però lo dic que observa me mata les alegries. No sé si podré complir allò que m'has demanat. Pues els fills d'este poble tenen el cor trastornat des de l'instant en què sabrem que el fill del moro té la Montserrat. Guapa jove, que negatives, i encenís la ràbia que fustiga i que li augmenta el coratge contra esa pobra xicona portant-se en modo salvatge. Te confessé, pare meu, que no sé quin camí prendre, perquè el cas no les mandara com Déu fàcilment comprendre. I cada dia que passa el mori són fills en les crítiques i els insults que les ànimes ferixen. Jo sé lo que tu volies, i que no és una altra cosa que voler regnar la pau en este poble que posa respectar a la sempre. Pero la fiesta de Pilar, que allí, i Montse, són motiu que l'ambienta de calfar. Soc la providència. És cert, a la que els humans s'emparen per a trobar solucions als problemes que separen. Però en este cas, confesse que no sé què he de fer. Ajuda'm, Déu, la mà llarga. Ajuda'm, Sant Ferrer. No m'agraden tes paraules, maleïda providència. Què pretens? Que eixe Déu teu te servisca d'influència? Ajuda'm, Sant Ferrer. És lo que tu li demanes. I a mi me causa estranyea el que d'eixe modo parles. És que ja la gent cristiana ha perdut els seus valors? No és tan bo i ser bonic per a calmar els dolors? Si sos jóvens se pretenen, què vos importa a vosaltres? Si és amor que els dos senten, que s'unisquen i que es casen. No m'agrada providència lo que busques a civil, perquè l'únic que temo és que a la fi, per Galí, Lo que dius és veritat, i et tu has la mala fe que el pensament musulmà de tes hores conté. Eres problema, l'escòria per tu ben representar el teu cor. El foix que despereguinada. I què? També ho eres tu? Qui ha codices sempre del cristià pal i pasfalta i t'ho demana l'oït. Jo sóc com tu, la que escolta les certes necessitats, que per culpa vostra feien al meu poble musulmà. Tu, providència, i jo sóc tu lema, i nostres missions són iguals. Només discrepem en les nostres religions. El meu Déu farà que triomfe. Alà és gran i vencerà. Això ja ho veurem. Pues molt prompt es veurà.
parlar de lo que sent dins de mi quan comenci a predicar. Una gran força divina m'impulsa a dir lo que sent, la veritat que domina la meua sincerament. I ja fa temps que aquesta força me ve enviant a este poble. Que la fe no es torça en vostra conducta noble. He escoltat moltes històries durant la meua aventura, recollint en mes memòries fets de moltíssima altura. Per tal motiu conec clarament lo que vos passa, lo que en veritat crec que hem de doblar d'esta traça. Sé que avui el moro fa el pa que tots els dies mengem, però un altre foc no n'hi ha en este poble de Déu. Sí, ja sé que no complau la creença religiosa que defèn, però no cau en conducta il·losa. Ell és musulmà d'arrel i com a tal se comporta, perquè vol guanyar el cel que la seua fe reporta. Però, germans, si ell practica la religió equivocada, hi ha una resposta ben rica per fer-li la dedicada. Devem mostrar-li el camí que porta la veritat del meravellós destí que tanca l'eternitat. Sé que li teniu mania i que d'ell tots malparleu. La sana alegria, el bon pare li doneu, és quan mostreu el bon cor, no vos cap dins del pit. És el més grandiós tesor que vos ompli l'esperit. Per això, bona gent meua, no puc entendre el perquè la mala idea vos creu a la ment destrossant la fe. Tot el pa que consumiu és de les mans d'eixe ser que com a enemic sentiu, el que me'n porteu roder quan és qui vos alimenta. Això dins de mi no cap. Aquesta idea em presenta un embolic en mon cap. No se porta bé en vosaltres? No és qui el pa vos facilita? No és motiu per a debatre's, del modo que vos incita. Verga, no pot viure aixina, enmig d'estorxosa guerra. La voluntat s'inclina per dur el dia d'esta terra. Algú el món és bona gent, que viu en error constant. Però jo trobaré moment en quan ell tinga davant per fer que la llum veja, que torni al camí de Déu. No li claveu la fletxa que sovint tots li claveu. La gent, tingueu clemència. Cap a ell, cap al seu fill. Em demana la prudència per evitar el perill. Deixeu-me que vinga a mi, que si ell no ve, jo aniré, perquè demana el destí, que li aporte nostra fe, eixa fe que necessita, que precisa el seu cor, la que al Senyor Dios invita, la llum que viu i mai mor, la que des del paradís nos envia a nostre Pare, a captar son enxís, que en res hi ha que se compare. Devem complir sa missió, aconseguir ànimes noves per a nostra religió. Hem de donar habilitats proves. Ara aneu, aneu en pau, que jo em quedaré ací orant, buscant la divina clau, que no us puga dur davant. Bergatans, reseu confiats, poseu l'ànima disposta a veure realitzats els fets que vos du proposta.
Cristian! A veure què mai xiflaré! Deixeu qui vol lliurar ara, de tres justicieres flames. La religió de l'Islam no més trobo cap problema. I la teua providència? Me pots dir lo que origina? Mentires per tot arreu. I la Numeneu divina? I donen pena, xicona. Molta pena, és veritat. Com la donaven del Gòlgota quan el van ajusticiar. Els cristians són només pur que en el món puc existir. No com vosaltres, farsants, que només sabeu què dir. Que si Alà, que si Mahoma, que si vostra religió és l'única. No és de veres, pues és falsa afirmació. L'esperit de Jesucrist viu ben dins dels nostres cors i nos ensenya el camí que devem de seguir tots. Si vosaltres, musulmans, viviu dins d'una rota, no tinc la culpa, problema i l'heu de proclamar. És la religió cristiana en la que el nostre espírit s'habita i a compartir-la per sempre en germanor-vos invita. Què espereu, gent insensata? Saps que sóc la providència i com a tal us espero que ho veu amb intel·ligència. La veritat està en mi, en la religió cristiana, en la que el Pare i Seu predica de forma data. Us estem obrint les portes oferint-vos germanor. Uniu-vos a l'excel·lència de lo que teniu. Amor, confiem en que vegeu la llum a la fi del túnel i escolteu a frase, que és la veu de les altures. Paraules, només paraules que no me convenceran. Pues jo només obedisc al meu Alà, al més gran. Tu sabràs, no insistis que és més amiga. En els cristians pots quedar-t'hi, però no facis que escolti allò que pot esglaiar-me. Tu sabràs què vols fer, però parlar-te de dia per a que veres la llum de la veritat divina. Pues calla ja, no t'escoses i deixem-ho com està, perquè el que més valdria està lluny de nostres mans. Què vols dir? L'amor sincer, fugir de la violència, perquè estaràs en mi, en què ella, providència, no és la bona consellera per impedir diferències. Tens raó. Una solució per aclarir les promeses que no separen el problema. Acabem de discutir i pensem en l'amistat. Per buscar violència, com ells sols porten mal. Així és, ja parem. Esperem que del futur. Esperem a providència. Ja veurem el que nos diu.
no conseguirnos el perdón que precisemos. Él comete la gran infamia de pegar-li foc a la cova, i estem arrepentits, després de vostra gran prova. Sou sant, no nos cap dubte, i us demanem perdó. El seu és Déu de terra, igual que vosaltres, tots. Podeu quedar-vos tranquils. El Pare Etern vos perdona. El greu pecat que heu comès, com heu vist, ja no existeix. Ja no en recordeu vosaltres ni nosaltres. Ha quedat dissol enmig de la tormenta que hem viscut fa pocs instants. Infidels foren fins ara, però vostè gran prodigi nos ha mostrat el camí que nos dura el benefici. Jo ja no molestaré més a Montse, vos ho jure. Si ella vol a Simonet, que lo seu sempre perdure. Vostra actitud me complau, i de veres l'esperava. El poder del bon Déu, el vostre cor, ja mai falla. Bona gent que m'escolteu, acabeu de contemplar la més gran misericòrdia que en la vida es pot trobar. El Pare Etern, que nos guarda i nos guia paternal, nos ha donat la lliçó més pura i sensacional. En este poble de Berga, enmig del pecat vivien. El rodi que els musulmans ben clarament es tenien. Abu el mort era infidel, igual que el seu fill Ali. Heu vist el miracle que ha presbira ara i ací? Déu és bo. En sa bondat ha fet que la providència s'acostara per dur la pau per a la consciència. Els enemistats ja formen part de la història. I des d'avui els bergatans viurien més prop de la glòria. Aquells que la veneraven, ara ja són fills de Déu. I s'han vist la llum divina des que creuen en la fe. No cregueu que seu jo el que ha acabat en el tron. La causa ve del Pare i sempre entra en el xoc. Les meues mans són la seva habitual ferramenta, en la que el bon Pare es basa de l'obra al qual se presenta. La raó que me porta d'este poble està clara. Vosaltres necessitàveu de la meva ajuda ara. Déu no podia permetre vostra manca d'amistats. Eixes contínues batalles que dicten l'enemistat. L'amor entre estos dos joves no tenia res de curt. Ni que sentia Ali, ni ella amb ell, el fill d'Abu. Tot per fi ja ha quedat bé. La foscor d'ahir, avui és llum. En l'aire se sent l'essència de l'enxisador perfum, brolla de nostres ànimes, plenes de concord i pau. L'enxisadora presència de la més perfecta nau, solta masses poetes de l'onatge més calmós, surant sobre negres aigües d'aspecte molt verinós. Bona gent, viscau feliços, gozant de la pau del Pare, i que el futur que s'acosta, prometedor que mai pare. Perquè així es complisca, rebeu una benedicció, que naix de la mà divina, més que vos la done jo. No pequeu, ameu a Déu en devoció ben constant. En del Pare, del Fill i del bon Esperit Sant. Personatges. Gent de poble, Beatriz Martínez Marín. Dona 1, Jimena de los Santos Cervera. Dona 2, Adriana Cofre Cervera.
Bergatana Alba Domínguez Cádiz. Teresa Marina Álvarez Fernández. Ana Elisa Mora Ausejo. Miracrés Alba Aranda Moreno. Mónica Carmen Ara Herbás. Monse Ángela Álvarez Fernández. Rector Marcos Juliá Cano. Motiló Manuel Domínguez Cádiz. Ali Jamil Hugo Higueras Pinar. Abu Abreu Iker Pascual Pinar. Simonet Adrián Ripoll Mañez. Zulema Lucía Navarro Atienza. Providencia Judith Collado Carbonell. Y como Apare Vicente Ferrer, Carlos Ara Herbás.